Jo recordo aquella brisa marina que m'omplia els llavis de sal de mar. Jo recordo molt de sol i poca roba. Jo me'n recordo dels encostipats que me pescava quan tirava la canya. Jo me'n recordo d'aquells matins que anava a pescar i un dia d'aquells vaig treure un gran llibre que m'explicava un conte magnífic. Esparracada. Un espàrrec. Al fons del mar. La veritable història d'en Papirus, perdut. Aquest, al fons del mar. Aquest. Us en recordeu o no? Mira que fa programes ja. És un bon conte. Déu meu, ja acabarà algun dia, ja acabarà algun dia. Capítol 13 de la Via Maria. En el capítol anterior, després del desastre del petxinaire, els tres amics van aconseguir localitzar en Rolling i el van portar al veterinari per comprovar que havia tingut molta sort. I després de creuar-se amb un escamarlà Valeri de l'Escà, van reiniciar la recerca dels pares d'en Papirus, però van haver de refugiar-se dins d'una cova, habitada per una maligna nècora i on regnava una forta pudor podrida. No és Marte. Continuava l'intens debat entre els 4 membres de la nostra comunitat marina per endevinar d'on venia aquella forta pudor a corromput. Déu meu, és que... Vindrà del Senyor dels Anells? Oh! Quina pudor! Sembla que sigui una bomba fètida. Pitjor! Qui s'ha cagat, Déu meu? Sóc un cavallet. Sembla una olor de coliflor que cuinava meva àvia. Que n'era de dolent jo, era més dolent que... Oh, escolta'm! Em sembla que ve d'aquell racó. Déu meu, afirmant Papirus. A veure si algú té un llumí. Una sobrassada. A Déu veure si meu. explota això. Un llumí. La resposta era superevident. Ningú porta un llumí. Ja que un cop molls estan enllumins i ja no s'engeguen. A sota el mar ningú porta un llumí. Home, no t'enteres? Déu meu, és Que que si aquests engeguem un llumí explota el gas? No, és que no hi ha gas a sota el mar, però és que aquests 4 animalons sembla que no prenguin res, Déu El meu. gas eren bombetes. Sense llumí ni res van acostar al racó podrit. Observaren una pila de deixalles de peixos allà i restes i altres restes d'animalons allà pilonats en aquell racó, desprenent aquella forta pudor. Era allò, Déu meu. Mal karma. Oh, Déu meu, això és un genocidi! Perricidi. No, mala pècora, sóc la nècora. No, això va ser el meu sopar. Déu meu, es va sentir de fons. Vosaltres sereu el meu esmorzar. Devia ser la nècora, cautelosament aquell animal terrible que ja s'havia despertat amb tant de soroll que van fer els 4 animalets tontos. Va anar acostant-se, la pobra nècora, i els va anar acorralant allà les 4 joves víctimes. Les tenia ja immòbils, atemorrides. I avorrides. Era russa, la nècora era russa, i els hi va dir, esteu atemorrides. I els... Això sí que fa por, un aterromidament. Lletja, nècora, ja veuràs tu que quan te dongui una... Ai, meu, els 4 joves animalons que preveien la seva mort molt a prop ja no tenien cap opció d'escapatòria. Les paraules sàvies d'en Rolling, per exemple, ja no sortien. Amb una nècora no hi ha negociació possible, ja ho sabeu tothom, La nècora és molt dolenta. És terrible. Nècora, que te dono una, no t'acostis. La terrible nècora va alçar la pinça per caçar en Rolling i de cop Oh, my un God. poderós tentacle d'un pop va aparèixer per darrere i li va agafar la pinça, fent-la retrocedir. I la va deixar lliure el camí de sortida pels 4 animalons. Ah, sortiu, que ja la tinc. Ja és meva. Déu meu, aquesta era la veu d'en Poplus. Soc en Pablo. Us en recordeu? Superheroi d'esport. Merci. Aquest Poblus de la CPUM, ets el millor, tio, ara ens Sí, escapem. tio, vols una pegatina meva o què? Espera, que li tinguin una escopinada a la nècora. Déu meu, aquell pop de la CPUM... Qui? Aquell pop de la CPUM... o algo. La quadrilla de pulpos unidos del Maresme. Aquests els acabava de salvar la vida. I eren Poblus. Soc en Super Pablos. Déu meu. Ah, sí, els 4 companys sortien escopetejats de la cova. Eren 4, Heu sentit els 4? Me ves o no me ves? Des d'on sentien els plors terribles de la nècora allà atemorida per no ser la més poderosa dels mars.
Ostres, aquest Populus jo crec que té ganes, gana, Canes, també. Bueno, gràcies, Populus. Ens has salvat d'una bona. Ets un crac. Com és que ens has trobat i ens has ajudat? Pregunta't en Rolling, tot intrigat. Doncs home, sempre he estat interessat per aquesta cova. Nostra cova. Per la forta pudor a peix podrit que surt d'allà. És que tens gana, no? Molta Ara que merca, molta encara merca. passem... Que no em vas tenir prou amb les gambetes? Soc un poble. És que no hi ha menjar. Mai tinc gana. Ara que encara passem gana. Qualsevol dia menjarem deixaria del peix podrit. Ja sabeu, és bona per menjar. La deixaria del peix podrida. Déu meu, la cosa estava claríssima. Ja tornaven a estar en pau amb aquestes I paraules. tornaven a estar Amb aquestes paraules ja tornaven a estar en pau, Està seguríssim. tot arreglat, soc en Paulus. Antigament en Rolling havia fet que la vida d'en Poblus donés un gir de 180 graus. Amb aquelles paraules, en Poblus els havia salvat la vida. Que maco. Que maco. Gràcies, Populus. Per saber com segueix l'aventura d'en Papyrus, en Rolling, la Shirley i en Toby, i tira por qué me toca, I Satanàs Carpatí. a més d'en Populus, us convidem la setmana vinent en el proper capítol de... Jo sóc en Paulus, sóc un superheroi del mar. I avui en Rolling es despedirà de la veritable història d'en Papyrus. El meu amic peix perdut al fons del mar. I jo sóc en Paulus, superheroi del mar aquàtic. La setmana que ve el Camilo, 14. Agafa un. Agafa un.